Molt bé, anirem tots juntets. No us separeu de mi. Desafiïn les terribles cascades de la mort. Atreveixin-se a esbrinar de què està feta realment l'aigua. H2... Oh! Oh! Tia, això és massa, no hi ha cua. Lisa, munta el número, vinga. Mama, me'n vull anar amb la meva mama. A veure, Bartis, que és una nena petita, surt del mig, mantega. Pas, hem d'anar al principi de la zona. Bona feina, nena. No, Maggie, a la part fonda no. Mosquis, doncs jo passo de la cua. Vas a l'inspector de tobogans, posin-se a la dreta. A la dreta, vetllo per la seva seguretat. Que Déu el beneixi. Iuhu! Porqueria! Quina escola pot pertànyer un pintor de parets tan potiner i miop com vostè? Smithers, posi-la amb les altres porqueries. Doncs aquí jo no hi pinto més. Bé, una reacció típica d'un temperament artístic. Senyor, estic obligat a advertir-li que la inauguració de la sala Barnes al museu és d'aquí a 6 dies. Maleït, Smithers, aquesta idea seva d'immortalitzar-me en un quadre és tan esbojarrada com la idea que jo tingui fills. Busqui'm un artista. Senyor, em temo que ha espantat sistemàticament tota la comunitat artística de Springfield. L'única pintora que ens queda és la senyora d'en Homer Simpson. Què passa? Per què hi ha tantes rosquilles? En Homer Simpson fa règim.